Atenció, aquesta guia és només una recopilació de consells i idees obtingudes de forma gratuïta i o amb permisos d'altres youtubers. Es pot donar el cas que més d'un 50% dels consells no siguin creatius o d'utilitat per al lector. Així doncs, espero que la guia us sigui d'utilitat. Hola, benvinguts a tots en aquest vídeo tutorial de personalització del vostre canal o consells pel canal de YouTube. El tutorial està dividit en tres parts. La primera part és la personalització. Us explicaríem les seccions, els fons imatges i textos variats. Després aniria, la segona part parlaria sobre els vídeos, com gravar-los, editar-los i a l'hora de penjar el vídeo, què s'ha de fer. I l'última part seria la part de la publicitat, per compartir els vostres canals per Facebook, Twitter i altres xarxes socials i alguns consells generals per dirigir-vos cap una miqueta al canal. Espero que us serveixi d'utilitat i podeu ara clicar quina secció voleu i el vídeo ja us adelantarà o us portarà a la pròxima secció, així que si veieu només una part no m'enfadaré. Hola i benvinguts en la tercera part del tutorial de YouTube o penjar les coses a YouTube, els vídeos. En aquesta part, la tercera part, us explicaré les xarxes socials o per compartir els vídeos que has penjat. Partirem que el vídeo ja el tenim penjat, jo utilitzaré aquest d'aquí, l'últim que he penjat. També us volia ensenyar això aquí, com per exemple, quan pengeu un vídeo, doncs podeu col·locar si teniu la pàgina del Facebook o si teniu el Twitter. Jo per exemple tinc els dos, llavors col·loco els dos. Si després voleu ficar links addicionals, doncs col·loqueu-los més a baix, no? Aviam, sí, un cop ja tenim el vídeo, doncs anirem al vídeo i llavors, doncs clar, com sempre, tenim la seva URL. Què farem? Doncs una de dos, o podem anar aquí per compartir, que ho tenim enllaç directes i tot això, però com que ens arriscarem a que surti un comentari, que es faci un comentari que estigui en anglès o estigui en castellà, perquè dubto que en català surti, doncs el que farem és agafarem la URL, farem control C, que és copiar, anirem en el nostre Facebook, Facebook aleatòriament, o sigui, començar per Facebook perquè tinc aquí a prop, i doncs col·locareu un comentari qualsevol que vulgueu vosaltres i col·locareu el link. Teòricament, automàticament ja us hauria de sortir això d'aquí. Si voleu que surti podeu deixar-ho, si no, no surt. Jo recomano així perquè així la gent ho pot veure bé. I bueno, doncs ja està, és això en el Facebook. I en el Twitter potser és una miqueta més complicat. Aviam, anem a tuits. Ah, sí, ja sé que tuits. Mira, és aquest d'aquí, aviam. Si puc fer clic, sí. En el Twitter és més difícil perquè tens limitació de caràcters i, per exemple, tot això ja sobrepassa els caràcters que et deixa, a part que el link també t'agafa caràcters. Pues llavors jo el que faig, doncs mira, un text més petit que s'estigui explicant i ja està, i el link, i automàticament també surt, també hauria de sortir el link aquí o veure en la web. A Facebook i a Twitter ja ho tenim aquí. Després a blogs o altres xarxes socials, pues aviam, en cas aquí de gamer.cat, pues ja com un chat aquí pots ficar: ei nois, acabo de penjar un vídeo. Aviam, estic gravant. No s'ha penjat? Ah, això és... Ai, merda, m'he equivocat. Hòstia, quin file. Fantàstic. Cola, això és una prova. Val, ja està. El teu estat ha sigut actualitzat. Val, ara sí. Ara ja està, ja ho heu vist, no? Pues, aquí en el xat podeu col·locar: ei nois, he penjat un vídeo, aneu-lo a mirar. Això sí, no podrà, pots ficar el link, però
prefereixo que ho busquin ells. I aviam, a gamer.cat està això, si no sempre pots anar a l'apartat de vídeos i pots penjar, pues, un... ui, quants vídeos, pensava que hi havia menys. Bueno, pues hi ha alguns vídeos que pots penjar per aquí. Jo la veritat, si és un vídeo no... que no involucri a gamer.cat, no el ficaré. Ara, si és un vídeo de gamer.cat, com per un tutorial, com per fer una botiga, llavors sí que el... sí que el posaria, però si no, no. Sí, aquí hi ha un error que haurien d'haver-hi quatre vídeos més. Bueno, gamer.cat gestos. També podeu utilitzar la nova web, el nou chat que ha sortit ara, el Telegram, que ara es ficarà de moda, que és igual, gairebé igual que el WhatsApp. I si teniu un grup de diversos amics, li pots dir: ei nois, que he penjat un vídeo, aneu-lo a mirar. O el mateix al WhatsApp, que encara està vivito i coleando per aquí, si no online, i si no, pues, altres xarxes socials que utilitzeu o d'aquestes desconegudes que no sap ningú. I bueno, pues, ja està el tutorial d'aquí, i ara el que us col·locaré seran uns quants consells o uns quants links de consells que us deixaré aquí sota. És una recopilació que he anat buscant, i si us interessa bé, i si no, us el mireu i feu el que vulgueu. Bueno, gent, pues, fins aquí al final d'aquest tutorial de tres parts. Espero que us hagi servit de molt i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!